solament una xicoteta explicació del vídeo que anem a veure ara. És una explicació d'un joc que moltíssima gent té a casa o que hem explicat en el col·le, d'acord? Per tant, en el vídeo podeu veure que llancem tots els daus, però podeu fer-ho amb 2, 3 o diferents. És un joc molt divertit per a jugar en família i és un joc per a donar-li a la imaginació. Recordeu en les videoconferències quan diguem «Todo vale, todo vale». És de veres, perquè la creativitat tot el món la tenim, d'acord? Per tant, vinga, a jugar i a crear moltes històries. Adeu!